La nostra presentació al Trobam va ser una taula en la que estàvem Marta Moreira, una periodista, estava Joan Gregori com a director del Trobam i estava jo, Luis Martínez Schaffer, presentant un estudi preliminar d'investigació sobre la indústria musical valenciana i bàsicament el que vam comentar en tota la taula era quin és l'objectiu de l'estudi a llarg termini, que seria identificar els elements de la cadena de valor musical dins de la indústria musical valenciana i què és el que hem fet fins ara, que és un xicotet estudi que està encara en curs, en el que hem entrevistat a 105 artistes relacionats en el col·lectiu del BAM i hem analitzat quin és el seu nivell de professionalització, quines són les activitats econòmiques que han fet al voltant de la música en viu i intentar treure conclusions i sobretot dependre per a que aquest estudi continuï en els propers anys avaluant aquesta activitat i a més identificant els altres elements de lo que seria una cadena de valor de la indústria musical valenciana.